L'Associació pel Dret a Morir Dignament, una associació que va ser fundada el 1984, treballa perquè les persones puguin exercir els seus drets en final de vida. Un dels objectius de DMD és que aquests drets es coneguin. Els drets, ja sigui de l'autonomia del pacient, ja sigui el dret a la informació, el dret al rebuig al tractament, el dret a les cures pal·liatives, el dret a poder demanar i rebre la llei d'eutanàsia i el dret a poder fer i formalitzar el document de voluntats anticipades. Tota aquesta tasca que fa DMD es pot fer gràcies a la tasca que fan els voluntaris i voluntàries arreu de Catalunya, perquè tots i totes són voluntàries, des de les persones del grup de xerrades, des de les persones del grup d'incidència política, des de les persones que componen el grup de salut o el grup d'atenció a les persones, que són els que atenen concretament quan algun cas és realment complex. Tot un grup de gent que treballem conjuntament perquè aquests drets de final de vida puguin ser una realitat per tothom, perquè si no estaríem parlant de privilegis i nosaltres parlem de drets.